El Centre Cultural comença el mes de febrer amb l'obertura d'una nova exposició a la Sala 5. Les dones també hi érem, vol visibilitzar les terrassenques que van destacar pel seu compromís veïnal, sindical i polític per enderrocar el franquisme. La mostra ha estat produïda pel Casal de la Dona. L'exposició és fruit del buidatge de 23 entrevistes a dones, anònimes, la majoria de diferents edats, estudis i procedència. Totes elles comparteixen la lluita contra el franquisme des de la militància clandestina, creant o participant en associacions veïnals, organitzacions juvenils, escoles, entitats culturals, esplais i centres de cultura, i també des dels seus llocs de treball a la fàbrica, a oficines o hospitals. No hi són totes i falten moltes, afirmen les organitzadores, però amb aquesta exposició es vol combatre la desmemòria històrica, que acostuma a oblidar la tasca de les dones i d'aquesta manera reconèixer la seva lluita per aconseguir la llibertat, la dignitat i els drets col·lectius. Elles van obrir un camí per a les futures generacions. La mostra es pot veure fins al 14 de març.